van creure's amb el dret de jutjar-me i sentenciar-me. Van donar més validesa al relat, en aquest cas de la policia, que de les meves explicacions. En els altres casos dels companys polítics i tècnics també van jutjar-los? Van demanar-los explicacions del seu encausament? Van demanar-los el cessament de les seves funcions? No, no ho van fer i em sembla bé. I van fer el correcte. En canvi, a mi se'm va assetjar personalment i també de mans dels membres aquí presents del meu partit, tot just aquí al costat, a la sala de juntes, amb persones de totes les executives de tots els partits, on vostès van jutjar-me fet desagradable i que espero que mai es torni a repetir. El dret de sentència recau sempre sobre un jutge. Em van alliçonar sobre moralitat. Jo els pregunto, senyora Martín, vol que parlem de moralitat? Senyora Guiu, parlem de moralitat? O senyor Martínez, perquè estic disposat a parlar de moralitat. O senyor Monasterio, vol que en parlem de moralitat? O senyor Oliver, vostè també, vol que parlem de moralitat? Consejos vendo que para mí no tengo. No tornin a fer o prendrem mal. L'assetjament va ser brutal. De cop, gairebé tots els membres del govern s'havien tornat llicenciats en dret penal, emetent la mateixa sentència, tot i que cal reconèixer el posicionament de Comuns Verds, que fins a la decisió final va defensar la presumpció d'innocència i la continuïtat del govern per un tema ètic i conseqüent amb el seu posicionament inicial, tal com també Fets per Sitges va defensar en el seu dia. O es pensaven vostès, membres del sis grup independent i d'Esquerra Republicana, que quan van imputar també membres del seu partit, nosaltres, des de Fets per Sitges, no ens arribava la pressió del per què manteníem el pacte? O potser els molestava aquest regidor? Què volien, la meva dimissió, l'entrega de l'acte i d'aquesta manera autoinculpar-me? Sortir per la porta del darrere com un corrupte? Volien això?